La Teresa fa 6 anys que viu a Cardedeu, però la seva família és de Palamós i durant la seva baixa per embaràs es va traslladar allà on finalment va donar llum a la Pau, una nena a la qual no va poder inscriure al registre civil del municipi de la Costa Brava perquè consideraven que era un nom de nen. Simplement la vam anar a inscriure perquè jo vaig parir allà i com que pots inscriure tant on pareixes com on estàs empadronat, doncs era més senzill pel tràmit fer-ho allà. I bueno, ens van trobar que ens van dir que no perquè consideraven que era un nom de nen. Llavors, bueno, com que ja davant la negativa d'allà, sí que vam emprendre una mica doncs, tota aquesta acció de les xarxes i fer una mica de denúncia. I res, i sense cap mena de dubte doncs, vam venir cap aquí, que és on jo estic empadronada i realment on te viurem i aquí no vam tenir cap mena de problema. Aquesta notícia ha tingut molt rebombori i suport a les xarxes socials i és que quan li van donar la notícia ni amics ni família en donaven crèdit. Bueno, primer, perquè el tràmit entre que van presentar els papers a Palamós i ens van dir que no, els van presentar un divendres i fins al dimarts no ens van dir que no. Llavors, bueno, jo ho vaig anar comentant davant de la sorpresa de dir és que ho estan enviant a un jutjat a la Bisbal i s'ho estan pensant, no ho estava entenguent, no? I tothom em deia, bueno, dona, ja veuràs que al final això et diran que sí, perquè no és la primera, Pau, que hi ha inscrita ni a nivell de Catalunya ni a nivell de l'estat espanyol. Vull dir, no pot ser que tu et diguin que no a Palamós, per més que allà sigui la primera Pau que tinguin inscrita, no? I tothom deia no, no, no. I ens va arribar el no. I llavors, doncs res, bueno, molt de suport. Tothom ens ha fet suport a les xarxes, tant familiars, amistats com gent que no coneixem, i hem rebut molt, molt, molt de suport. Ara la Pau ja s'ha inscrit al registre i ja tenen el llibre de família en què consta com a nena i de nom Pau.